Bon dia, Nerea. Bon dia, Clàudia. Bon dia. Aquest és el conte de la Tiana i el Sapo. I avui explicarem el llibre de Tiana i el Sapo. I com es diu Sapo en català? Granota. Granota, molt bé. I qui són els protagonistes? La Tiana i la Charlotte. I aquestes noies què són? Germanes. Ah, germanes, molt bé. I què? Què passa? Pues que la Charlotte? Sí, la Charlotte era la germana i estava la mare estava explicant un conte d'un príncep i una princesa, que el príncep era una granota i la princesa li va donar un petó i es va convertir en príncep una altra vegada. I la Tiana va anar a la seva habitació i va... Què va trobar? Una granota i després li volia donar un petó i la Tiana es va anar al balcó i va tornar una altra vegada a l'habitació i li va donar un petó i es va convertir en una granota. Una granota, altra vegada? Oh, pobra. I què? I com ho va fer per deixar de ser granota? Perquè la Charlotte li va donar un petó al príncep, que era la granota, i es va convertir una altra vegada en príncep perquè la Charlotte era l'autèntica princesa i la Tiana era una camarera. I escolteu-me, aquest llibre us ha agradat, els dibuixos? Són macos els dibuixos? Sí, a veure, sí. Ens ensenyeu una miqueta els dibuixos? Sí. I sabeu si se n'ha fet una pel·lícula d'aquest llibre? Sí. Sí, perquè això és de Disney, no? Sí. I l'heu vist vosaltres? Sí. Tu també, Nerea? No. No. Però ja he llegit el llibre. Has llegit el llibre. Normalment està millor el llibre que la pel·lícula, però bueno, la pel·lícula és xula també. I la Charlotte, el príncep li va... Bueno, el príncep de la Charlotte li va demanar si es vol casar amb ell. I la Charlotte li va dir que sí. Molt bé. Aquestes dues germanes són molt diferents, per això no? Sí. Una és molt rossa i l'altra és moreneta. Sí, perquè la mare de la Tiana no era la mare, eren com amigues la Charlotte i la Tiana, però és com si fossin germanes, però no són. Eren tan amigues que era com si fossin germanes. Ja deia jo que no s'assemblaven gaire. I la Tiana vivia en un altre barri i la Charlotte en un altre. Molt bé. I per què el recomaneu, aquest llibre? Què és el que us ha agradat més? La història, els dibuixos... La història, els dibuixos... I al final de la història, pues, el príncep i la Tiana es van casar i es van fer una cerimònia. Una cerimònia. I després tota la família va menjar al restaurant. Oh, que tenia un restaurant la Tiana, oi? No, aquest va ser un somni que volia ella des de petita i es va complir de la gran. Molt bé. Molt bé, guapes. Doncs moltes gràcies, eh? Adéu. Adéu.